Xerrant dels edificis públics, que ara ho deien, que no és l'única avaria d'aquesta darrera setmana, perquè aquests edificis públics, per exemple de Sant Ferran, també han patit per l'aire condicionat. Xavi ara ha parlat amb un tècnic de l'Ajuntament per saber què és el que ha passat. Amb aquesta calorada que fa, l'ús de l'aire condicionat s'ha tornat pràcticament imprescindible, però succeeix moltes vegades que se'ns romp en el pitjor dels moments i és per això que venim a parlar amb en Toni Fons. Bon dia, tu ets l'adjunt del cap de Departament d'Infraestructures de l'Ajuntament, no? Així és, bon dia. Com estàs? Va bé, va bé. Bé, sí que venim a parlar amb tu perquè recentment amb edificis públics hem sabut que hi ha hagut dues avaries, no?, de l'aire condicionat i que ha trastocat la feina dels funcionaris i dels ciutadans, per tant. Així és, van tenir dilluns dues avaries greus, una va ser l'edifici Sant Ferran i l'altra l'edifici d'Avingudes, on està la gerència d'urbanisme. Van ser dues avaries a l'instal·lació de climatització, van ser dues avaries que s'han solventat relativament ràpid, en menys de 48 hores. Una va ser, Sant Ferran va ser la rotura d'una bomba hidràulica que impulsa tot el circuit de climatització i Avingudes va ser una rotura d'una canonada que alimenta tots els circuits de les màquines d'aire condicionat de la planta baixa. Això va provocar que, evidentment, els edificis s'haguessin que desallotjar durant els dies que dura la reparació, que han estat pràcticament, el que he dit, menys de 48 hores, menys de 2 dies. I res, sobretot agrair a l'empresa adjudicatària del contracte de manteniment la celeritat, perquè en el cas de Sant Ferran se va tenir que demanar una bomba hidràulica en ports urgents que se toqués de la península aquí, perquè evidentment aquest edifici tancat no podíem mantenir-se durant més de 2 dies. Això ha estat un poc les circumstàncies. I com ha afectat això en el funcionament de les oficines, diguem, a la velocitat dels tràmits, no?, d'alguna manera? És a dir, els tràmits han continuat igual, és a dir, el que se va decidir des de la regidoria de l'àrea, en aquest cas d'urbanisme, va ser destinar el personal a teletreball, molts d'ells ja feien teletreball i durant aquest dia se va continuar atenent les peticions a través del teletreball i t'he dit, com va ser algo també relativament puntual, un poc se va tornar a la normalitat, és a dir, sempre tenim aquesta flexibilitat del teletreball que ens permet en situacions d'aquestes excepcionals, sobretot en onades de calor, que hi hagi qualsevol avaria o circumstància extraordinària, poder atendre el ciutadà d'una manera eficient. Sí que hi ha ciutadans que ens han comentat que han anat fins a, per exemple, fins a la comissaria de Sant Ferran i sí que els han dit que aquests dies només se tenien tràmits urgents. El que és l'atenció a la ciutadania pròpiament dita, en quina manera s'ha vist afectada? Heu rebut moltes queixes en aquest sentit? No han rebut moltes queixes des d'infraestructures, això segurament des de la regidoria que coordina la SOAC, supos que ells podrien donar més dades, però des d'infraestructures no han rebut moltes queixes. Això sí, el que vàrem intentar és des del primer moment, a través de les xarxes socials i premsa, informar que aquests dos edificis importants estaven clausurats per aquest motiu. Intentar conscienciar un poc a la gent de situacions que estan i evitar aquests desplaçaments a edificis que estan clausurats. I ja finalment, les persones que hi va haver amb desmais i cops de calor estan totes bé, m'imagino, no? Sí, en principi no tenim notícies que hi ha hagut més incidències, els que va haver, en principi ja estan bé. I de Toni Fons, moltíssimes gràcies per atendre'ns els 5 dies i que tingui bon dia. Igualment, moltes gràcies. Així que, companys, ja heu sentit en Toni Fons el que ens ha contat, aquestes dues avaries que ja estan pràcticament solventades a edificis municipals a Palma.